Amb aquest assaig, els alumnes de segon d'ESO de l'Institut Domus d'Olivet posen en pràctica els moviments incorporats dins dels balls que representaran el 17 de maig al Teatre Auditori. Aquest institut, juntament amb quatre més de la comarca, participen en el projecte Mapa de Ball, un treball que vol apropar el llenguatge del moviment i la dansa als joves. Que l'origen el té en el projecte de Tots dansen, no? Que al final l'objectiu és que tothom dansi, no? Nois, noies, gent petita, gent gran, en aquest cas joves, sereu els que pujareu a l'escenari, però com que ara parlàvem tant amb el director com amb l'Àgueda, no? La importància d'un projecte com aquest. Jo crec que la millor art que hi ha, la millor eina facilitadora és poder posar... Veiem moltes vegades les exposicions de pintura que dintre de tots nosaltres hi ha un artista. Per alguns millor, per altres pitjors, però dintre nostre segurament tenim molt, molt que dir. El Teatre Auditori de Granollers i l'Associació Cultural celebren la novena edició d'un treball que té origen en el Mercat de les Flors de Barcelona i que compta amb el suport del Consorci Transversal Xarxa d'Activitats Cultural dirigit als instituts d'ensenyament secundari. Aquestes coreografies no és que siguin molt, molt pautades. El coreògraf dona unes pautes i diu, per exemple, aneu d'aquí a allà, però aneu-hi com vulgueu. No? Llavors, hi ha una part creativa molt important dintre d'un marc i d'unes pautes coreogràfiques que més o menys és així, no? I ells, no, vull dir, han de treure aquesta part més creativa. Els professionals de la dansa s'encarreguen de formar els professors del treball amb els alumnes a l'aula i l'incorporació a la peça musical, que en aquesta ocasió adapten l'espectacle Celebració, una activitat en què s'estableix vincle entre els professors i els alumnes, on hi treballen conjuntament i on el procés d'aprenentatge és inclús més important que el resultat final. No és tan important l'objectiu, sinó tot aquest procés que viu l'alumne, el professor i nosaltres com a formadores, perquè cada any és diferent. Aquest aprenentatge no es dona en un espai clàssic com és una aula, sinó que precisament sortiu fora. Jo, per mi, això també és un aprenentatge molt més significatiu que no pas el que es dona dins de les classes. La integració, el compromís, la generositat i la constància són alguns dels valors que s'adquireixen, a més del treball de la consciència corporal i el moviment del cos. Entre el 17 i el 20 de maig, els alumnes representaran la coreografia presa al Teatre de Granollers.